La novena edició de les jornades gastronòmiques de la Tomaca del Perelló se celebra del 4 al 13 de juny. 8 dels millors restaurants de la localitat ofereixen un menú tancat de dos entrants, plat principal i postres, amb elaboracions on la millor tomaca del món és la clar protagonista. La Tomaca del Perelló és una tomaca carnosa, de sabor dolç i sucós, suau en paladar, que per norma general només creix de maig fins a agost i es cultiva en zones arenoses on antigament eren arenals de platja i que van ser cultivades antany per diferents generacions. Són des del 4 de juny fins al 13 de juny. És vindre, pegar una volteta per el Perelló, dels restaurants tots tenen l'oferta a ficar en les seues carteleres, ja has començat la temporada de la tomata i entonces la nostra cooperativa, que és el punt de referència dels nostres productors, ja han obert la tendeta, tens allí una varietat des de tomata rosa, tomata valenciana, tomata bombón, que són unes xicotetes que te les minxes. La mateixa paraula ho diu com si foren bombonets, de lo bones que estan, n'hi ha que disfrutar. Ara és l'època de la tomaca, una tomaca que se fa en uns arenals boníssims nostres d'ací del Perelló, n'hi ha que disfrutar-la. La tomaca del Perelló és el producte principal d'aquesta oferta gastronòmica que tradicionalment es fa coincidir amb la Fira de la Tomaca. No obstant això, les circumstàncies sanitàries excepcionals han impedit que la Fira s'hagi pogut celebrar per segon any consecutiu, encara que sí han volgut mantindre les jornades gastronòmiques per atractiu turístic i de divulgació d'aquest producte tan arrelat i tan important per a l'economia local. Exacte, nosaltres en aquestes jornades el que busquem és donar-li visibilitat a la cuina i dinamitzar un poquet el que és el turisme gastronòmic en el nostre municipi. És el que interessa, que ara se menege tota la restauració, que la gent se menege, que prove la nostra tomaca, que és la millor del món, i per lo menos, ja que no tenim la fira, per lo menos les jornades gastronòmiques sí que les fem enguany. En aquests moments és on millor te poden atendre, tu vas, està la teua botigueta, està la teua tendeta, on els llauradors porten directament també les tomates del camp a la tenda i de la tenda a taula, que més podem demanar? Els restaurants participants han elaborat un menú consistent en dos entrants, un plat principal i unes postres que ofereixen per 24 euros i va inclòs per persona amb un mínim de dues persones per taula. Donem un aperitiu de benvinguda per la gent que vinga i consisteix en una tomateta en ventresca, que és una tomateta del Perelló, clar que sí, i després tenim uns calamarets, farinetes en sau, i després tenim el melós de Bogavant en llangosta, que està molt bo. Pot ser meloset, caldoset o sé què, depèn de la gent que vulgui. Després tenim un postre que és molt especial, que preparem així també, que consta d'una mermeladeta del tomate del Perelló en una tomateta que està talladeta i macerada en miceleta i una mousse de tomateta també del Perelló. Molt bona, si la gent quan ve i està la tomata, tomata en ventresca, en allets, a soles, vamos. És la festa de la tomata, sí, tot l'any. Nosaltres en un any hem preparat una tomaca en ventresca, atún i un poquet de hueves de caviar, la tomaca d'ací del Perelló, per supost, i després hem preparat uns calamarets en uns alls tendres i unes ciruelletes. I de segon hem preparat un arròs melós de Bogavant, i de postre hem preparat una torta casera, tarta de queso, en mermelada de tomaca al Perelló. Us hem passat en la tomaca d'ací del poble. M'encanta molt perquè la gent se va molt, molt contenta, i més ara que es comença la temporada de la tomaca, però la gent ho agarra molt bé i ho agraeix molt el mitjar-se aquesta tomaca d'ací del poble. Enguany els restaurants participants són Restaurant Sucrer, Restaurant Llobarro, Restaurant Casa Rafa, Restaurant Casa Xiva, Restaurant Jerónimo, Restaurant Náutico del Perelló, Restaurant Sotavent i Restaurant de Corner. I es poden consultar els seus menús en la web elperelló.es.